i en aquests moments, per res, aprofitem també per presentar l'empresa que col·labora amb nosaltres, en la qual estem tremendament agraïts, perquè si tinguessin que pagar, i permeteu que us ho digui així, a l'import del que costeu, no podríem fer-ho. Per tant, molt agraïts en primer lloc perquè han volgut ajudar-nos i col·laborar amb nosaltres, i l'empresa de comunicació, que per fi té el centre d'esports l'Hospitalet, que ja li convenia, i repeteixo, agrair-li, no només pel tema crematístic de l'import, que és molt, molt per sota del que haurien de cobrar, sinó per la col·laboració que estan tenint amb nosaltres i que posen en marxa la pàgina web, que em sembla que a continuació us explicarà una miqueta com ho tenim. Bé, en primer lloc, abans que res, si em permets, agrair al president de poder sumar en aquesta família, com ha dit abans, i des de la perspectiva del màrqueting i la comunicació que portem des de l'empresa, sí que hem engegat aquest nou web entre molts altres canals. Ja fa dies que estem fent des del minut a minut a les xarxes amb noves gràfiques, donant-li una mica una volta al tema del branding del club, i dins del branding entra lògicament la pàgina web. Veníem d'una web que sí que tenia anys que portava caminant, i hem transmès tota aquesta modernitat que necessita el club amb aquesta nova imatge que li estem dotant. El nou web que ens presenta? Ens presenta doncs, la plantilla de forma espectacular, on podem veure el currículum dels jugadors, tota l'actualitat, tota la part de socis, perquè estem llançant una campanya que és el Creixem Junts, que ja heu tingut oportunitat de... Vam estar a l'Ajuntament tots plegats amb l'alcaldessa i tot l'equip del consistori, i tota aquesta part de socis i avantatges que presentarem el proper dilluns, com molt bé deia el president, que també estarà dins aquest web. En breu, posarem en marxa l'apartat d'e-commerce perquè la gent pugui veure tota la part de venda de merchandising i tota la que és les samarretes, tant el que és per futbol base com per el que és els aficionats, que puguin tots anar amb la seva samarreta customitzada amb el nom i el dorsal que vulguin. I a part hi ha tot el tema d'actualitat, que l'actualitat del club cada dia generen, com molt bé sabeu, moltes notícies, i que facilita tant els aficionats com els mitjans pues, aquesta rapidesa, immediatesa i un material gràfic bo. Hi ha l'apartat de premsa, tot el tema d'acreditacions, facilitar tot el que és la gestió i automatització, i en general els trets bàsics serien millores de disseny, millores d'usabilitat, millores de funcionalitat i sobretot aquest contacte estret entre afició, jugadors i tot l'entorn del club, pues poder que la web sigui un mitjà realment efectiu i maco, vull dir que puguem veure i disfrutar de la trajectòria del club, que l'últim any també ens ha acompanyat molt a l'hora de llançar aquests projectes. Sí, va en paral·lel a la part de comunicació nova que estem començant des del club, no? Que és professionalitzar una mica la part de comunicació del club i treballar ja com treballen els equips, ja no de segona B, sinó de segona A o de primera, en quant a estructura. De moment el tema dels mitjans doncs és poquet, però a mesura que l'equip va progressant, va guanyant partits, o ara segona B, l'altre dia vam viure l'experiència de la Copa contra l'Almeria, doncs requereix una atenció mediàtica molt diferent a la que veníem acostumats a tercera, i nosaltres aportem l'experiència meva personal de més de 25 anys ja al món del periodisme esportiu, i dels companys, la Raquel Jiménez, l'Oriol Muñoz, entre tots fer una estructura, entre cometes, ja professional, per atendre-vos els mitjans. Primer, cuidar-vos millor i tractar millor els mitjans locals, donar-vos totes les facilitats, i després, quan a mesura que l'equip vagi progressant, doncs els mitjans de fora que rebin una atenció personalitzada, que ara en el cas de l'Almeria doncs ho hem vist, els mitjans de fora van a quedar encantats, i esperem que els d'aquí també ho esteu, i anar millorant i anar progressant també en l'aspecte comunicatiu, que és important avui en dia.